Hola, bueno, bones a totes, benvingudes a Nippenheim, jo em dic Sergi i fa un parell de dies em va arribar aquesta edició de Tunic, que de fet crec que hi ha dues edicions, hi ha una que és de Meridian i l'altra que és de Fangamer. Em va arribar aquesta per l'edició de Nintendo Switch. Aleshores, us ho anava a ser una miqueta l'Ubuntu i tal, però com que jo ho vaig obrir i no sé com posar-ho la veritat, doncs he decidit posar-ho així una miqueta maco i us ho vaig ensenyar una miqueta com vegi jo. Aleshores, vaig venir en aquesta caixeta, que veure que és una caixeta bàsica de Nintendo Switch, tampoc res especial, vale, així una mica per darrere i tal. Bueno, i tampoc té molt més, la veritat, amb aquestes tres imatges aquí en vertical. Després ja us farem uns plànols una mica més adequats, perquè aquí a la càmera no es veurà molt bé, però bueno, més o menys crec que us fa una idea. Aleshores, veureu que hi ha moltes coses. El primer que traiem a la caixa són aquestes costaletes, que també n'hi ha quatre dins la caixeta. Vale. Per qui no conegui el videojoc, és un videojoc en plan estil Zelda, així en plan picat, de masmorres, d'acció... El que passa, aquí us deixarem un petit gameplay, però jo us explico una miqueta també, i el joc ens deixa escollir una mica on volem anar i no ens dona moltes pistes, la veritat, és un joc, com us dic, molt en plan Zelda dels antics, que us deixa una mica allà tirat al món i tu vas fent. Un cop jugueu veureu una mica més en profunditat com és i això, es venen quatre postaletes d'aquestes que veureu aquest perfil darrere és en plan postal, vale? I davant teniu la il·lustració. Això és el que traiem un cop traiem les cosetes i després et ve el que jo crec que és el més gros, et ve el mapa del videojoc que per treure-ho i després per posar-ho és una mica una merda, però bueno, us ho ensenyo una mica així a l'engròs. Aquí us venen les diferents zones i teniu el mapa aquí principal i després teniu aquí el darrere que també teniu la llegenda traduïda perquè el videojoc fa servir el seu propi idioma, així que per entrar-te a les coses també té la seva tarea perquè fins que no jugueu al videojoc no us entreu de gairebé res, però bé, com us dic, després us farem uns plànols una mica més en profunditat perquè ho pugueu veure. A continuació us venen aquestes enganxinetes, que no n'he tret cap encara, per no suposar-les, però això es treu, és una enganxina així quadradetes, això ho traieu i però enganxa on vulgueu. Però ja us dic, us venen 4, 8, 12 enganxines, força maques, força petitones, també és jo crec que és un bon detall, també les enganxines, perquè això no fa pots deixar que una mica uns agradi a vosaltres. I després el que més m'ha agradat a mi, a part del mapa, que també és una de les coses que més gràcia em fa personalment, són el número d'instruccions, que és així en format horitzontal. Tampoc us podem ensenyar molt perquè si no us entreu de coses que no val la pena fins que no jugueu. I és gruixudot, em sembla que té 54 pàgines en total. Us ensenyo una mica així en gros també, que és en color, amb totes les descripcions, els moviments dels personatges, les masmorres... També tenim aquí el mapa principal. El mapa principal, els enemics, les armes... I això, 54 pàgines, molt ben vàlides, la veritat, tot en color. I aquí al fons també teniu... El típic que et venia abans, que és per posar aquí les notes que vulgueu vosaltres, per si hi ha algun genet closques o alguna zona que pugueu apuntar alguna coseta. Però bé, en general, jo crec que no feia servir gaire bé ningú mai. Però a mi això és el que més m'ha agradat. Aneu en compte perquè si aneu molt al final, si rebeu aquesta edició, us trobeu també amb algun spoiler d'algun enemic final que potser no voleu saber. I després venen alguns conceptes d'art, que és la preproducció del videojoc, que és una mica com es va crear el personatge, els moviments, el tipus d'armes que tenen... Tot aquest tipus de coses. Veieu aquí una mica les il·lustracions. No sé com s'estarà veient des de la càmera, jo crec que bastant bé. Però bé, ja us dic, després ja us ensenyaré una mica més... No sé com ho farem exactament, però jo crec que cada millor que hi ha així a la càmera. Veieu? I aquest és un fullet més petitó. Però els dos queda bastant guai perquè pots veure amb les instruccions una mica més de l'engròs, amb totes les masmorres i llocs que podeu trobar, enemics finals i tal, i per això que és una mica més notes de l'autor, diguem, o de l'equip desenvolupador, amb els personatges principals i com es van crear totes les zones i els personatges, no? I finalment tenim el més important, que és la caixa del videojoc,
¿vale? Nosaltres hem posat el cartutxet aquí, a l'àcid, per passar una mica de roig també. Aleshores, el videojoc et ve amb aquesta caràtula, passa que jo l'he canviat ja, ¿vale? Que és la caràtula principal, que és la mateixa caràtula que et ve a la caixa de grossa. I a mi el que m'agrada molt és que et vinguin caràtules reversibles, ¿vale? Jo he posat la reversible, ¿vale? I a mi sembla, bueno, un detall magnífic, perquè a més no m'agrada que quedin totes les lletres de la suite i tot això, i a mi m'agrada que quedin més net. Així que, bueno, la caixa, bueno, tampoc és que tingui molt més... Aquí no et ve res, el manual tot et ve per separat, estaria guapo que tinguis alguna cosa d'aquí, però ja us dic que el cartutxet està aquí dintre, així que per això no està aquí, no? I també, a part, us ve un fulletó amb la banda sonora del videojoc. Tinc una sensació perquè té un codi, i clar, això en ser el codi abans de posar el codi d'aquest, per descarregar no es mapiarà-ho, així que... Però res, és un paperot, us ve un codi i el descarregó i ja està. Vale, així que això seria tot. És una edició molt emparida. Pel que jo sé, encara queden força unitats, tot i que la de Meridian sé que per la versió de Play 4 ha sortit regular. Vale? Sé que ha sortit més allargada i amb la part de dalt impresa de manera errònia. No sé molt bé què ha passat, però sé que és més grossa i és bastant lletjota. Però si la podeu pillar aquesta de Fangamer, que és bastant adequada, jo crec que us agradarà. I poc més. Jo crec que tampoc us puc explicar gaire coseta més, ha sigut un unboxing una mica estrany perquè ja està obert, però simplement perquè poguessi veure una mica el que es portava a l'edició, que a més és una edició que personalment m'agrada força, força. L'únic que m'ha faltat és que vingués el CD o així en format físic, o és preferit, però bueno, un codi digital doncs menys dona una pedra, no? Així que poc més, espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera ocasió.